Giner, el doctor Joan Giner, recentment doctorat precisament sobre el parlar de la Safor. És un gran especialista de la Safor i d'altres coses també. I ara avui ens parlarà un poquetet sobre els pobles de la Safor parlen uns dels altres, els diktat tòpics. Té la paraula, el test prudencial, perquè després pugui haver alguna pregunta. Intentaré ser molt breu, disculpeu perquè seré un poc informal. Hi ha pràcticament isca mig minut per poble per a parlar de tots els pobles de la Safor, així que aniré un poc com una moto, disculpeu. El que planteja ara sí és un trosset de la meva tesi, un trosset de la tesi que es va escapar de la tesi perquè no formava part de la tesi. Em vaig votar unes preguntes per contextualitzar un poc ràpidament. La meva tesi era una tesi de dialectologia, he estat, no recordo, 7-8 anys fent entrevistes a tots els pobles de la Safor, també als pobles veïns, a unes 200 persones de 65-70 anys cap amunt. Entre les preguntes que formaven part de la tesi, n'hi havia quatre que no van formar part de la part acadèmica, de l'estudi formal, que eren el nom del poble, el nom dels pobles veïns, el gentilici i què és el que diuen uns pobles dels altres per a burlar-se, per a punxar-se uns als altres. Aquestes quatre preguntes són les que he aprofitat per a fer el treballet que presenta ací. El títol ja és un xicotet homenatge al llibre de Sánchez Warner, que arreplegava molta informació en aquest sentit, i algun altre treballet, un article que va eixir al Levante, que també arreplegava informació sobre això, gentilicis, topònims, les variants en la pronunciació dels pobles, i no tinc més temps per a fer introducció, així que comencem. Ho he organitzat un poquet com a això, el mapa de la Safor, i anirem passant d'uns termes a uns altres per a veure quina és la informació que els informants durant aquestes entrevistes anaven dient. Comencem per la Vall Digna, comencem per Tavernes. Tavernes, el nom popular La Vall, o La Vall de Tavernes, tot i que la gent de Tavernes li diu Tavernes, gentilici, ballero, tenen fama de carreters, perquè hi havia molt de carro, molt de trànsit de cavalls. Malnoms, es deixarà, com havien dit, caragoleros, de Xeresa, granoteros, es decimat, fills de puta. Això té una explicació. Clar, ja vos he dit que seria informal, però és que és un poc forçat per la situació. Hi ha una llegenda que arrastren Tavernes, Simat i Benifairó sobre els usos de les aigües de rec a l'edat mitjana. A més, una llegenda que relacionen els de Benifairó i Tavernes amb un dret de cuixa que tenien els frares, que havien de consumar el matrimoni abans del matrimoni amb les dones del poble, i per tant els de Benifairó i Tavernes diuen que els decimats són fills de frare. Ells responen que els altres són fills de puta, i ho basen en una altra llegenda, segons la qual hi havia una tal Gràcia que es gitava amb els frares i feia uns donatius molt generosos, gràcies als quals Benifairó i Tavernes gaudixen d'uns privilegis a l'hora de regar, i bé, això ja ho explicarem amb més detall. Una cobleta que em van dir allí, Simat cau de raboses, Benifairó la llobera, i la Vall s'emporta la palma de la gent ben feinera o mal feinera, segons si el que ho comptes d'allí o de fora. A la Vall pugen a cavall i els del Zira peguen raere, si el que ho diu és algú del Zira, perquè els Zira duen raere. Això, Benifairó, gentilici, Benifaironero, Benifotes, el nom humorístic que els deien els de Barts, Benifairó, olo i tirador. Atenció a totes aquestes xicotetes frases rimades, perquè van repetint-se, Beniarjó també la diuen, pràcticament els pobles que acaben en o, Benifaironero, panxa buida i embustero, molt recurrent, perquè els gentilicis pràcticament tots es formen amb el sufixero. Cobletes, Benifairó està molt lluny, la llobera de Llixó, pensant-me que era Madrid i era un niu de gafarrons. Bé, un poc poesia surrealista. Variants del nom del poble, Benifarió, molt usual entre els Tavernes, Bonifairó, Vinifairó, etc. Els acusen de fer rastre quan parlen, els de Simat i Tavernes, ells acusen els altres de parlar bast. La cançoneta famosa, la tia Maria de Benifairó, o Beniarjó, podeu posar qualsevol poble que acabi, menjava farina i cagava segó, o pastava, etc. Hi ha moltes variants. Simat, a Simat a peu, per la fama que utilitza molt aquesta interjecció, la llegenda dels fills de frares, Simatero, panxa buida i embustero, els que diuen també els de Benifairó, els del Pla de Corrals, etc. Simat cau de raboses, això després tornarà a aparèixer-nos en Beniopa. El Pla de Corrals, el nom popular per als de Simat, els Corrals o els Escorrals.
Corralero. Així el gentilici és curiós perquè hi ha una sèrie de gentilicis que en principi no tenen res de negatiu perquè s'utilitzen en un sentit despectiu. Si algun de tavernes li diem ballero no li estem dient res que li pugui ofendre. En canvi, si a algú del pla de corrals li diem corralero, és possible que tinguem un xicotet problema amb ell. Val? I això es repeteix en alguns altres pobles. És curiós que en uns casos els gentilicis tenen el mateix sufix, sense cap diferència a l'hora de formar-lo, tenen un matís despectiu o no, segons el poble. En el cas de Barx, Barx i Barxeta es volien casar i va eixir Pinet i ho va desbaratar, que juga un poquet amb les rivalitats i els pobles que s'avenen, que es porten un poquet malament i es fan arca, aquestes coses. Peluts i Rabosots són els dos malnoms que m'han dit des de Barx. A més, els de Simat diuen que quan anaven els de Barx a llogar-se es diuen «Mira-los, barxerets, peludets i a peu». Un poc burlant-se del fet que, segons ells, eren pobres, això deien els informants. Els de la Drova, cabilenyos, diuen que perquè eren de la Càbila. Això de les Càbiles, no ho sé, a mi em recorda molt a Pedreguer, per exemple. Els casals de festes es diuen Càbiles, els morts de cristians també ho utilitzen. En el cas de la Drova van comprar un parell de famílies de Xaló. Possiblement, no ho sé, Josep, l'utilitzeu, la paraula Càbila, popularment, a Xaló? Tu no l'has sentida? Jo he pensat si pot ser per això, però vaja, això s'haurà d'investigar, s'haurà de comprovar, hi haurà temps. Deixem la Valldigna, Xeraco i Xeresa. Segons em diuen, s'acusen mútuament de rebuts. Els xeraqueros diuen a xereseros rebuts i a l'entrevés també, es responen rebuts quan els ho diuen. A Xeraco menjar amb trevill, això no és una cobleta com a tal formada, sinó que els acusen, és una altra cosa curiosa, que no sé quina base antropològica pugui tindre, els de Xeraco acusen els de Xeresa de menjar a Badejo i els de Xeresa acusen els de Xeraco de menjar les parts pobres del porc i a més d'anar a comprar-les allí, d'anar a replegar totes les parts pobres del porc. No sé per què. A més m'ho han dit a un poble i m'ho han dit a l'altre. No sé per què. Clar, se suposa que s'acusen de menjar coses barates, però no sé què més pot haver-hi darrere d'això. A Xeraco, a plantar un taco, les frasetes eixes rimades. Xeresa, la tinc promesa. Xeresa, la que no ho és, li pesa. Això Sánchez Guarnero ho desenvolupa, diu, la que no és puta li pesa, una cosa així, no recordo ara mateixa com ho exposava. Això, rebuts. El Grau. M'he inventat un poc els termes municipals, el del Grau, lògicament. El de Beniop i Benipescar no són exactament com eren antigament, m'ho disculpareu. Graueros, el gentilici, el Grau a peu. El Grau els penja, però no els cau. Els d'Almoines diuen que eren fanfarrons. Jo no tinc clar que tingueren eixa fama, o si s'hauran confós amb els de Gandia, que sí que tenen eixa fama de presumits, de fanfarrons. Gandia és el poble que s'emporta la palma en cosa de malnoms, m'imagino que perquè la gent anava a Gandia i els altres pobles ho tenien un poquet això mal vist. Tenen fama de fanfarrons, tenen fama de tacanys, d'agarrats, de presumits, etc. A més, els pobles no es perdonen el fet que ensordixen les sibilants sonores, que apitxen, el que diem apitxar. Així és pitjar, és el que solen dir els pobles, i es burlen. Una de les coses que diuen per a burlar-se, a més del caràcter tacany i del fet que apitxen, imitant la parla, «Xe, ja has almorzat?», a més forçant-ho perquè es noti, «Sí, ai, és que si no hagués almorzat a ma casa, ho t'hauria convidat jo». Si dius «No, ai, que llàstima, doncs mira, almorza que ja és hora». Al revés, crec que ho he dit al revés, però això, es burlen. Si ja has almorzat, doncs t'hauria convidat, si no has almorzat, doncs almorza que ja és hora, remarcant un poc el parlar a pitxat. A Gandia, pixen i fan colotet, burlant-se un poc d'aquest caràcter. Pixavins, el que diuen els pobles veïns, o pixadins, que és el que m'han dit alguns informats de Xeraco i Xeresa, no tots, però en els dos pobles. Beniopa, la famosa Beniopa, la tropa, cau de raboses, totes les xiques són mentiroses. Em deien, les dones de Beniopa tenen la panxa rasposa. Això sembla que formava part d'una cobleta que posa també Sánchez Guarner. Les xiques de Beniopa són totes faeneres, tenen la panxa rasposa de pujar a les moreres. M'imagino que és això, que no us recordarien tota la cobleta. Beniopa, pot ser pel fet que es presta a fer l'harmonia vocàlica, diuen que ho exageraven a l'hora de dir-ho.
És curiós, perquè a Beniopa també fan, és un dels pocs pobles que també fan l'harmonia en les es, terra, però bé. Benioperes, caragoleres, polacos i sarracenos, els malnoms del poble. Benirredrà, popularment pronunciat Beniadrà. Beniadrà, ni té espiga ni té gra, el mateix diuen de Teulà, ni palla ni gra. Ni té espiga ni té gra, i encara alguns continuaven, i una que en tenia, la tenia fallar. Benirredrà, la sopa d'all. Hauré de buscar a veure per què Benirredrà, la sopa d'all. A Benipescar, em diuen els del Grau que els deien de mal nom pinyeros, i Benipescaeros, el gentilici. Benipescar és un jardí de clavells i roses fines. Els clavells són els fadrins, les roses fines, les fadrines. Els abuelos, diamants, i les abueles, perles fines. Això m'ho va dir un d'allí, una cobleta. Benipescar, tots els gossos, a cagar. I alguns contestaven, i en un platet, a mullar. A Berreuart, normalment pronunciat Berroart. Berroart, fart i fartera, totes les puces se'n van a l'era. Sánchez Guarnés la posa en totes les putes. Berroart, el fart, o Berroart, fart i fartera, a seques. El malnom de la xapa, xaperos, maricons, és el malnom que tenen. A Palmera, palmeruts, palmerins o dàtils, de malnoms. Palmera ni paga ni nega, i un dia que va pagar, el barranc se la van portar, o com diuen allí, la barrancà se la van portar. Això també ho diuen, crec que d'Antella, ho canta el Botifar en una cançoneta. Una altra volta, aixes cobletes que repeteixen en tots els pobles que acaben igual. Els de l'Alqueria, bautxos, bufaners, hi ha una llegenda sobre els pernils de fusta, que segons ells no eren de fusta, que penjaven en lloc visible de casa els dies de processó perquè tots els que passaren per allí vegeren que tenien diners. L'Alcria, el nom popular del poble, l'Alcria, ni de nit ni de dia. Els de Palma deien que tenien fama de malfaeners. A Rafelcofer, mal nom, gitanos. A Rafelcofer, o Rafelcofer, com si fossin dues paraules, o Rafelcofer, o Rafelcofer, hi ha moltes variants. No vagis si no tens què fer, i encara contestaven, i si vas, te'n recordaràs. Almoines, en Almoines porten boines. Dien que es tallen el pan la navaixa, no sé si serà allò de gent de got i navaixa, de gent, no sé. Pronòstics i cantoners, el mal nom, diuen que eren molt xerradors, que anaven molt xerrant pels cantons i això, el moinero, panxa buida i embustero, igual com passava la Valldigna. El real, diuen, els deien tomaqueros o del quinzet, un poc per jugar amb un real i un quinzet. Tu no eres del real, tu eres en tot cas del quinzet, diu que es diuen. Els del real pixen en un poal, i alguns continuaven, no tenen una peseta per comprar-se un orinal. El real, molta fanfàrria i poc cabal, i gentilici, realero. Beniarjó, el que no és lladre és cabró, els ho deien els de la font. Matahueles, si matahueles no, a matar les hueles de Beniarjó, és de Potries. Beniarjó, boca al caldo i tira-lo, o al i tira-lo, igual com a Benifairó. Beniflà, menja puces sense pa, o a Beniflà, caguerà. Els de Potries no et fies, Potries porqueries, i si els ho diuen els de la font, contestaven a la font porquerols. Fama, mal nom, casoleros i potrieros, i aquí els deia també ratxoleros, pareix que, però això no me l'han dit, i els de Ador diuen que eren pedrapiquers, jo trobo que s'han confós per allò de casoleros. A Palma, de mal nom, palmissons, Palma i Ador, els collons del retor, Sánchez Guarnero desenvolupa més, ho fa més llarg. Ador fa pudor i des de Palma sent l'olor. En València han mort un burro, en Gandia l'han pelat. En Palma l'han fet a trossos i en Ador se l'han menjat. Això també ho diuen a Gata, per exemple, en Dènia, Xàbia i Just Pobre. Se l'acaben menjant des de Jesús Pobre. De mal nom, Beatos, Orengos i Correros. Això l'hauré de comprovar, perquè només me l'han dit a Vilallonga. Alfauir, pronunciant normalment Alfuir. Mal nom, Algepsers, Floriners o Florineros. A Ròtova, normalment pronunciar Ròtova o Ròtiva, de mal nom Rotiveros. Els Rotiveros s'han retratat i en el retrat ho he sigut un gat. La camiseta li ve millor que pareixi l'esmolador. Surrealisme pur. El Miserà. Quan entraràs al Miserà, el primer que se ve és el carro de la Xara arrimat a la paret. Això és recent perquè recordaven que era el personatge de la Xara, però bé, ho ha volgut posar. De mal nom Miserans, Miseranos. Lloc nou, normalment pronunciat Llau nou, Llac nou, Llau nou, de mal nom
de malon no, del gentilici llaunoveros i llaunovins, i que ara i a Castellonet em deien això, hijos de Castellonet plantant nabos i cebolles que por mucho que pedregue sempre queden les caborres. Diuen el mateix de Benicolet, i a més en el casal de festes, en una espècie de casal de festes que tenen, han dibuixat allà un nap i una ceba. Ho tenen assumit, ho porten bé. A Vilallonga, la Llobera, Lloberos, pronunciat Villalonga o Villaronga. La font Cabuts, Fonteros de Gentilici, i ells contesten quan diuen Cabuts, Cabuts, Sabuts i Bullguts. Daimús, Floricoleros, Tramuseros, pronunciat de mus normalment, Guardamar, l'Alcrieta de Guardamar, els deien que eren de Carasol, els de l'Alcrieta porten camiseta, i contestaven els de Daimús ballen el fus. No té molta... Miramar, són els pobres són els que eixen pitjor parats de tota la comarca, els de malnoms boeros o boeros, bomberos, bombos, bombets, els burlen molt d'ells, tenen fama de bobos perquè es casaven entre ells, això també és una llegenda que hi ha, tenen fama de parlar molt mal, com a burla toca xí o llas, que diuen que diuen molt. És un poble on s'ha aplicat una llegenda que es gasta a pobles de frontera lingüística, com Guardamar, com Tous, on hi ha molta influència ja del castellà, perquè són els últims pobles abans de la frontera, que és allò de quan Déu va repartir les llengües, va dir, vosaltres parlareu en valencià, vosaltres parlareu en castellà, i els del mig que eren els de Guardamar, els de Tous, deia, i vosaltres parleu com vulgueu. Doncs els acusen de parlar tan malament els de Miramar que fins i tot els apliquen aquesta llegenda, que és una cosa sorprenent, perquè no estan en una frontera lingüística. Piles, Pileros, a Piles Masquiles, a Miramar m'acabes d'esquilar, Lleganyosos, de Gòtina Baixa, i Oliva, la llegenda del burro i el lliçó, ahir va el llep, o hi ha el llep, que els deien per a burlar-se d'ells, amb referència a aquesta llegenda, les burles amb el parlar, Oliva, la gamba, és l'únic poble on les as finals, encara que no siguin posició d'harmonia vocàlica, es pronuncien en E, l'únic poble de la Safor. Oliva, poble d'Anguiles, bona terra pa melons, Daimús, Miramar i Piles, vaig a unes tres poblacions. I pare que m'he anat a passar 2 minuts. Ja està, gràcies.